Mireu, aquesta castanyera és una mica diferent a la castanyera tradicional, perquè com cada any la castanyera fa les mateixes coses, doncs aquesta castanyera diu que està cansada de fer sempre el mateix i és rockera, li agrada ballar el rock. A vosaltres us agrada ballar? Sí? Doncs mireu, mireu la lletra del que diu. Mira, els agrada ballar molt. Ara pots mirar la Marina, si la pots mirar bé. Això és la cadira, això, una xica. Quieta.